concert dels Jonas Brothers. La mirada poc centrada, que és la primera vegada. En el nostre darrer disc el que vam fer va ser enfocar el descontrol que es viu en el creixement dels nens i les nenes i en aquest cas a l'espectacle el que fem és aquest descontrol l'enfoquem en l'àmbit de l'escola. Llavors, aprofitem alguns dels temes d'aquest disc que estan molt dedicats a l'escola o que s'incorporen fàcilment, com és el tema de les extraescolars, el tema de la paciència i saber esperar-se, el tema de la diversitat, com ara hem cantat amb Mirada Estràbica, o altres temes que hem tocat en el passat, com l'escola que volem, i també el tema del bullying amb un trap que es diu Respect. I totes aquestes cançons encaixades en aquest nou espectacle. La Pepa no ve a l'enterrament. Per què no li dius que te'n faci més, la teva àvia? Perquè s'ha mort la meva àvia! Les croquetes oblidades és un espectacle que parla sobre la pèrdua i sobre el dol. El que heu pogut veure és el nostre tràiler i és un espectacle que explica la història de la Pepa. La Pepa és una nena que s'acaba de mudar a una ciutat nova amb les seves dues mares perquè la seva àvia ha mort. És una comèdia amb moments tràgics, com totes les comèdies, però és una comèdia amb molt d'humor. T'entrego el meu escut. Si bec, els meus ulls han perdut. Si no bec, jo no estimo a ningú. Doncs fes que t'estimi. Després d'una copa de xampany és molt més sincer l'engany. Vam mirar moltíssimes coses i quan vam tenir a les mans el material de l'Empar vam dir, ostres, per un cantó això entronca amb la tradició de contes, d'explicar contes que han fet mil vegades l'Estella de Teatre i que han fet mil vegades de Goll de Gom, amb un material absolutament contemporani. Ells van triar alguns contes. Clar, és difícil portar al teatre, tots els autors ho diuen, això no es pot portar al teatre mai, no? I tots els directors diuen, sí, sí, no vinguis gaire que ja veus com sí. I llavors, no. I llavors trien, retoquen, refan. Si he begut. Que vol ballar amb mi. De què riu? Dels seus ulls. Què els hi passa als meus ulls? Que són com de mico. A veure, és com redundant explicar la plaça del Diamant, no es pot, ho sabeu, no? És amiga íntima de molts, no? Molts la coneixeu abans que jo. Jo només puc dir que ha sigut un projecte per nosaltres fantàstic. I jo us explicaré una de les altres activitats que es proposen dintre el tema d'espectacles en classe, que és un taller actoral que oferim a Eòlia per qui vulgui. Són tallers de 2 hores que no només són per estudiants d'ESO i batxillerat, sinó que també us podeu apuntar professors, de manera que us convido a que poseu tots una mica de teatre a les vostres vides i si voleu doncs teniu l'opció de fer-ho a l'Escola Eòlia i esteu tots convidats a venir-nos a conèixer. Un monstre va visitar casa nostra sense avisar. De cop tot va parar, però un punyal l'hem espantat. Que hi ha gent! Oh! Quanta gent! Sí. No esperàvem que de cop i volta vingués tota aquesta gentada, eh? Bueno, gentada. Són mestres i professors, una mica de respecte, que el que han d'aguantar. Mare meva. Bé, doncs... Eple! I la Berta Saltimbanqui és com les Nancis, però es diuen Berta. Ho fan tan bé i són tan importants per l'espectacle que es multipliquen per 3, com el Bart Simpson, però en positiu. Podeu riure de l'acudit de la vostra mare.
Ja sabeu que de Goll de Gom tenim una vocació claríssima de portar el teatre a les escoles, però mai havíem fet un espectacle per nanos petits. Però aquesta pandèmia estàvem tancats, veiem tots els nanos que estaven també tancadíssims a casa i vam tenir una idea d'aquestes boja, com sempre, quan comença un projecte. És un somni perquè és un conte que explica, evidentment, totes les vicissituds una mica d'una forma divertida de la pandèmia i de com acabar amb un monstre dintre d'una casa. Bye bye monstre, bye bye bye. Bye bye monstre, bye bye bye. Volem acomiadar cantant i ballant. They don't get their life like they used to, they don't get their life. They don't take the night like they used to, they don't take the night like they used to. They don't snap that snap like they used to, they don't snap that snap. They don't click clack like they used to, they don't click. Acá explica la història d'en Carlos, que és un jove adoptat de 15 anys, que s'enamora de la Clàudia, la coneix per Tinder. Parla del primer amor del Carlos i de com ens construïm la identitat també en aquest moment tan important que és l'adolescència. L'obra originalment és en català i castellà, després vam fer gira per Sud-amèrica i vam fer-la en castellà i ara estem per tota Espanya i ara hem donat el pas i volíem venir aquí a espectacles en classe, al Polorama, a fer-lo en anglès. Els valors educatius d'ACA parla de la identitat, del primer amor, de tot el que construeixes a l'adolescència i com és tan important construir la nostra identitat, la que nosaltres realment creiem que som, no el que la resta ens estigmatitza o les etiquetes que ens posen al sau. Discovering Queen, de Rock en Família, Dentro Vídeo. Rock en Familia presenta Discovering Queen, con Play the Game en directo. Discovering Queen pretende acercar a los más pequeños, en un inglés básico y adaptado, la historia y la música de Queen en un espectáculo que conjuga a la perfección lo lúdico y lo didáctico. A Ramon hi ha projeccions, música en directe, comèdia i drama. Un trosset de vida dalt de l'escenari que ens permetrà reflexionar sobre conceptes com la família, els records i la memòria. Aleshores, no us explico molt perquè l'espectacle fa un gir. El Ramon és un etern adolescent de 39 anys que s'ha quedat anclat a l'adolescència perquè és molt còmode no tenir responsabilitats a la vida. Però s'adona que al seu voltant la vida canvia i hi ha una plantofada que el fa madurar de cop. Que a vida vai melhorar, que a vida vai melhorar. Cantem o samba de roda, o samba canção e o samba rasgado. Aquí, en aquest cas, jo crec que el bonic ha sigut la història, la història que s'està contant, veure el que significa veure ballar una família sencera i que tothom en algun moment donat pot entrar amb el món de la dansa des d'un lloc o des d'un altre. M'encanta si no sé com dir-t'ho, sé que tu sents el mateix per mi, que jo per tu. I si hagués a explicar-t'ho, et diria I love you, I love you. If you wanna come and take it all. If you wanna love, come and take me home. If you wanna ride me on along. M'encanta si no sé com dir-t'ho, sé que tu sents el mateix per mi, que jo per tu. I si hagués a explicar-t'ho, et diria I love you, I love you. If you wanna come and take it all. If you wanna love, come and take me home. If you wanna ride me on along. Bueno, pues estamos preparando el perro del hortelano, algo precioso, algo lleno de vida, lleno de perros, lógicamente, y de hortelanos. Entonces nos encontramos en el centro mismo, en el Cardec, centro alto de alto rendimiento de estudios poéticos. Ah, muy bien. Y contamos con uno de nuestros actores, Nacho. Moncho. Sánchez Diezma. Sánchez Diezma. Y va a interpretar a Diana. Teodoro. Ah, mejor. Segur que us esteu preguntant on soc. Doncs estic a Nàpols, on he vingut a preparar els assajos per imbuir-me de l'esperit de l'obra. Les campanes
de l'església de Santa Madonna, al barri d'Espanyol. Amb el vent bufant en contra, esquivant meteorits. Bé, ja heu vist el que és una mica la bruixa de la tramuntana. És a partir del relat breu de Miquel Berga i amb música original de Carles Pedregosa. La bruixa de la tramuntana segueix les trifulques dels gats de Cadaqués per salvar la població dels plans malèfics del seu alcalde sense escrúpols, conxorxat amb la bruixa del títol. Aquesta bruixa de la tramuntana. La bruixa provoca amb les seves males arts unes tramuntanades per arrasar el poble i part de la natura del Cap de Creus. I ella i l'alcalde tot això ho fan perquè volen construir al damunt de les runes un gran complex turístic que els faci immensament rics. Volen convertir Cadaqués en el nou Benidorm, de fet. Tenim 7 vides, ni 8, ni 9, ni 10. Som saltadors d'altura, volem a l'aventura, però caiem dempeus. Que donem el tret de sortida a Espectacles amb classe 2021-2022. Marxeu, aquí ja no hi feu res, ja han venut tot el peix, sisplau, marxeu. Sortiu ben ordenadament, si algú s'ha deixat res, demà també obrirem. Tornarem a repartir la vostra bona sort, deixeu guiar-vos per l'atzar. Tornarem a repartir la vostra mala sort, accepteu que és un joc d'atzar. Tornarem a repartir la vostra bona sort, deixeu guiar-vos per l'atzar. Tornarem a repartir la vostra mala sort, accepteu que és un joc d'atzar.